Sí, era important. Avui pues, el tornar a guanyar, seguint en la dinàmica de resultats que portem. Entrem ja pràcticament en els últims 10 partits, queda molta puntuació, queden molts partits, però evidentment pues, l'arribar a la part final, en aquesta sensació i en aquest nivell físic també que se li veu a l'equip, jo crec que és important. No? Així que contents per la victòria d'avui, però això no para, anem a tindre pràcticament des de recuperar i el diumenge tenim altre partit pues, molt important que tindrem que intentar guanyar-lo també. Sí, sí, a més jo crec que la virtut ha estat en començar una vegada més el partit pues en el convenciment i en la convicció d'anar a guanyar el partit i bueno, hem tingut l'acció esta del penal. Anteriorment ja havien tirat una acció al pal, hem tingut alguna ocasió més. Jo crec que l'equip pues, un dia més surt de forma convençuda i clara per la victòria i bueno, de vegades costa més i avui pues, bueno, hem tingut un resultat un poc més holgat contra un equip que és complicat. No? Ja vam veure que venia de guanyar al primer classificat la setmana passada i l'anterior al Leganés, no? Ahir és res. Així que sé la dificultat que tenia el partit d'avui. Evidentment el partit més important era el d'avui, però després no n'hi ha que perdre de vista també que en tres dies tenim un altre partit. No? I bueno, al final no se trata de donar descans a uns o que juguen altres, sinó d'intentar aprofitar les circumstàncies per a que uns acumulen alguna més de minuts, agafen també sensacions, especialment això perquè crec que en la part final anem a necessitar a tots els jugadors. Entonces, pues bueno, que avui pues, ha pogut entrar Fran, ha entrat Bu, ha entrat Mati, ha entrat Vadillo, bueno, són jugadors que ha entrat Pol, són jugadors que ens tenen que donar en la part final i bueno, és important que hagin tingut pues, prou minuts en el partit d'avui.